Les troballes arqueològiques a l'entorn de l'església de Sant Vicenç de Mollet han reescrit la història de la ciutat. Encara queda la meitat per excavar i de l'excavació que han fet fins ara encara s'està documentant tota la informació. Potser molta gent es pregunta què suposen o quina importància tenen aquestes troballes i per això s'ha fet una visita a l'entorn de l'església amb l'arqueòleg encarregat de l'excavació. Quina és la zona on s'ha trobat la necròpolis romana? O com s'identifica que això és una sitja medieval? La curiositat per conèixer aquestes respostes la tenen molts molletans i així ho ha demostrat l'èxit de convocatòria a la visita guiada a l'entorn de l'església dins de les jornades del patrimoni. Grans i petits han pogut conèixer tots els detalls d'aquestes troballes de la mà del director de la intervenció arqueològica, que ha explicat exactament què s'hi ha trobat. Una necròpolis d'època tardoromana, algunes sitges d'època visigòtica que ens fan pensar també en un poblament d'aquest període i també després el que tenim són algunes restes d'època baix medieval i d'època moderna i contemporània. Malauradament tot el jaciment està molt, molt arrasat i les restes que queden són a nivell de fomentació i molt, molt parcials. L'excavació encara està en marxa i en uns mesos es podrà tenir més informació sobre què s'hi feia en aquesta zona. Malgrat això, es fa difícil ser precís. Han aparegut pocs elements que donin informació. És a dir, així com en altres llocs doncs es troben molts elements ceràmics o elements que et permeten saber què s'hi feia allà, s'han trobat algunes cosetes, però s'han trobat poques. Poques coses per saber què es feia i poques coses també per poder-ho datar amb precisió. La visita ha començat a la plaça Prat de la Riba, on s'ha fet una explicació genèrica, i després ha seguit cap al carrer Pere Ramon i al carrer de l'Església, on han pogut veure in situ totes les troballes i alhora resoldre dubtes amb l'arqueòleg. Bastant interessant perquè, clar, veiem les obres, no sabem què és el que hi ha exactament, i ara ens expliquen una mica el que ells troben i el que esperen trobar. Molt interessant, molt educativa, molt... sí, he descobert coses que... per coses que no sabien. Molt interessant, perquè escolta tot això, les tombes, les sitges que hi ha, les parets tocant a la iglesia. El que ens han explicat ha sigut molt interessant, molt, molt, m'ha agradat molt. Aquestes troballes se'n sumaran més, probablement quan s'inicin els treballs d'excavació al carrer Sant Oleguer. La incògnita recau en si seran elements que donin informació més precisa sobre la història de Mollet.